Avui a Aula LH parlarem de formació professional, concretament d'FP dual. Sabrem en què consisteix aquesta modalitat d'estudis i per què té un alt índex d'inserció laboral entre els joves. A la secció Aula News coneixerem la moció que s'ha aprovat al ple per demanar més inversió en educació per a la ciutat. Visitarem dos murals en què han participat alumnes de l'Hospitalet. Assistirem a la presentació de les conclusions del màster d'Estudis Territorials de la UAB que ha treballat a la Florida. Compartirem una de les classes sobre salut del cicle Tomando Conciencia i us oferirem informació sobre la segona edició dels Premis d'Aprenentatge i Servei que organitza l'editorial Santillana i l'Ajuntament de l'Hospitalet. A la secció A Fons us presentarem un programa tutelat per la Casa Àsia en què alumnes de l'Institut Rubio i Ors fan de professors de pares i mares del centre que volen aprendre a parlar català i castellà. A l'espai LH Biodiversitat sabrem per què serveixen les caixes niu i quants tipus n'hi ha. Interrogarem l'escriptor i periodista hospitalenc Manu González i a la secció A mi m'agrada, dos alumnes de l'Escola Sant Jaume de la FEB ens recomanaran un llibre i un joc de taula. Comencem! Benvinguts a Aula LH. Fa unes setmanes la Generalitat va fer públic un estudi sobre la inserció laboral de la formació professional. Mentre que la mitjana d'atur juvenil a Catalunya és del 30,4%, els joves aturats que provenen de l'FP són només un 8%. I si parlem d'FP dual, l'atur dels joves baixa fins al 5,9%. Avui volem parlar de la formació professional a l'Hospitalet i en concret de l'FP dual. I per aquest motiu tenim amb nosaltres a la coordinadora de l'FP dual a l'Institut Pedraforca, la Susana Sánchez, a la coordinadora de l'FP dual de l'Institut Provençana, l'Imma Palacios, i a un estudiant d'FP dual de l'Institut Pedraforca, la Míriam Pujol. Moltes gràcies. Gràcies a les tres per estar avui amb nosaltres. Comencem amb vosaltres dues. M'agradaria primer saber exactament què significa FP dual, què es considera com a FP dual. Defineix-ho, és igual. Vinga, Susana. Bueno, vale, és una combinació en què l'alumne fa una estada a l'empresa remunerada i una estada al centre educatiu. Combina formació de l'institut, vale, amb la formació en el centre de treball. Però això, diguem-ne, ja funcionava abans. Abans els alumnes havien de fer pràctica. Quina és la diferència entre la dual i el que es feia abans de tenir unes hores de pràctiques? El tema de les pràctiques era un horari molt reduït, va entre 350 hores i unes 400. En canvi, la dual estan unes 1.000 hores al centre de treball. Això li dona més experiència a l'alumnat. Una altra cosa és el que ha dit la Imma, són remunerades. Vale? Llavors, això facilita i que creiem que crea un alumnat molt més competencial si fas dual que no pas si fas un cicle estàndard. Llavors has de fer aquestes 1.000 hores, significa que fas menys hores de classe a l'institut del que es feia abans? Sí, aquestes hores que fa l'empresa després se li reconeixen al cicle formatiu que està fent. Hi ha un reconeixement d'un mòdul que es pot fer de diverses maneres a centres. Sí. Nosaltres tenim el meravellós mòdul dual, concentrat totes les hores. I llavors l'empresa ha de formar aquests alumnes? Sí. A veure, el que hem fet és, hem cedit part dels coneixements que impartíem a l'aula, els hem cedit a l'empresa. Això no significa que no el fem a l'aula, es fan tots els continguts. El que passa que la part més pràctica es fa a les empreses. Llavors, normalment el que fan és venen uns 3 dies, depèn del centre, uns 3 dies a la setmana, fan aproximadament unes 14 hores i el resta d'hores les fan a l'empresa. Llavors, aproximadament és un 33% de les hores de curriculars. Que 1.000 hores, més o menys així en temps, en dies i això, sabeu més o menys què significa? Sí, són aproximadament uns 10 mesos, entre 10, que seria el segon curs del nostre alumnat. És a dir, primer sí que fan més a l'institut i segon és quan fan la formació. Nosaltres iniciem la dual, el timeline que tenim és que al maig fan un primer tast de 80-100 hores, que són les 80 hores, i després ja comencen la duana el juny i el juliol. Sí, més o menys tots els centres ho fem així. Quan parleu de que són remunerades, remunerades com de remunerades? A veure, la normativa marca que si és beca és un mínim de 3,5 euros l'hora surt. Ara, això no vol dir que l'empresa pagui més. És a l'IPREM, 537,84 en beca per 40 hores treballades, sí. I només es cobra allò
les hores que treballes. Si fas VIP, doncs la part proporcional. En el cas del contracte, normalment fan contracte de formació d'aprenentatge, és el sou mínim interprofessional. Bueno, era 900, ara l'han pujat a 950. És a dir, que la remuneració hi ha dues vies. Sí. Una cosa és la beca i una altra cosa és el contracte. Un contracte. Mm. Per què és important? O per què està, bueno, està promovent molt que hi hagi FP dual i això? Per què? Significa una major inserció, les dades diuen que hi ha una major inserció, millor formació, major inserció, per què aquesta FP dual? Moltes empreses tenen vacants i tenen també gent que està a punt de jubilar-se. Jo crec que és un benefici pels dos, per l'empresa i per el, bueno, pels tres, institut, empresa i alumnat. Per l'empresa el que fem és adequar la formació a l'empresa, perquè cada empresa té les seves coses. A l'institut ens interessa molt perquè millorem la relació empresa-institut, vale? I així estem actius, perquè al final estem formant alumnes que s'incorporaran amb elles, i a l'alumnat, sobretot en el grau mitjà, li dona molta maduresa, i en el grau superior mitjà és el tema de currículum. Moltes vegades sortien amb el títol sense cap mena d'experiència, només les 300 hores, aquí estem parlant d'un any, amb un centre, amb una empresa que sí que tu pots trucar, veure com ho ha fet, etc etc. Llavors tu deies que hi ha moltes empreses que tenen vacants, que hi ha molta gent que s'està jubilant, llavors això significa que després es queden amb molts alumnes que estan fent la dual? Jo tinc molts alumnes que ja els han dit que quan acaben la dual estaran contractats. La majoria de vegades es queden a l'empresa, però no és obligatori, moltes vegades sí que és veritat que van a unes altres, però potser és la mateixa empresa que no se'ls pot quedar, però els hi busca un altre lloc. Per això nosaltres tenim actualment, la inserció laboral és aproximadament del 95. Ens baixa una mica perquè hi ha algun alumnat del cicle de grau mitjà que vol continuar estudiant i llavors, clar... A l'estadística la baixa, me la baixa una mica, però que també és positiu que continuïn estudiant. Però encara que continuïn estudiant, també a lo millor estan a més de jornada, molts treballant. Quins duals oferiu vosaltres en els vostres instituts? En el cas del Pedraforca? En el Pedraforca oferim, el primer que va començar va ser el de farmàcia, que és de grau mitjà, després es va incorporar el d'automoció de grau superior, i per últim, aquests dos últims anys, hem començat perruqueria i cosmètica capilar i estètica, que hem començat aquest curs, que també els dos són de grau mitjà. Nosaltres tenim a la família de comerç tots els cicles, activitats comercials, que és un grau mitjà, tenim el grau superior de comerç internacional i el grau de superior de màrqueting i publicitat, que aquest l'hem canviat, que abans acabem ara i ja finalitzem el de gestió de ventes i espais comercials. Després tenim, tenim de química el grau superior de laboratori d'anàlisi i control de qualitat, en informàtica tenim el grau superior de desenvolupament d'aplicacions web per fi bioinformàtica, que ara ja no som l'únic centre públic que fem, l'han obert també centres públics, i després tenim també l'edificació d'obra civil, tenim el de grau mitjà de construcció i el grau superior d'organització i control d'obra. Quants alumnes estem parlant que fan en els vostres centres actualment la FP dual? Nosaltres aproximadament tenim entre 10 i 12 alumnes. De fet, tenim més demanda que alumnes per enviar a les empreses, perquè, bueno, vull dir, les empreses cada cop ens coneixen més, vam començar, per exemple, el tema de la farmàcia vam ser dels primers que vam començar i ens hem fet un nom i ara tenim això, més demanda que no pas alumnes. Però llavors, els alumnes poden triar entre fer dual i no fer dual? Sí, poden triar, perquè hi ha causístiques variades, per exemple, hi ha gent que ja està treballant, hi ha gent que no li interessa per qüestions personals, llavors poden decidir o fer dual o no dual. I en el vostre cas? Sí, tenim ara 50 alumnes fent dual. El que passa que, clar, cada departament té uns criteris també, perquè tampoc pots enviar a una empresa algun alumne que després no se surti el curs, se l'ha de treure. La finalitat és que acabi el cicle, no que abandoni. I trobeu empreses que vulguin apuntar-se? Sí. Tu deies que hi havia... Quan li expliques a l'empresa com funciona tot, si han provat la FCT, volen provar la FP dual. És més, ara tinc una empresa que estem treballant en FCT des de fa molts anys i ara vol dual. Se li ha explicat moltes vegades i ara diu que sí. Nosaltres quan vam començar no estàvem molt segures d'això, sobretot perquè nosaltres treballem, en el cas de la farmàcia, en petita empresa. Llavors va ser sorprenent que ens van acceptar molt bé i de fet cada cop més ens truquen i fan la demanda, però clar, no podem cobrir tots.
És a dir, que encara que sembli que el difícil és que les empreses s'apuntin, en aquest cas són els alumnes els que no s'acaben d'apuntar al tema de la dual. Bueno, més que no s'ha... És que, a veure, hi ha un procés de selecció i llavors dins del procés de selecció hi ha algun alumne que no el podem enviar, sobretot tema grau mitjà, el tema de la maduresa és bastant important. Sí. Pensa que tenim alumnes de 16 anys. No, i també hi ha empreses que no volen alumnes menors. Sí, això és un altre tema. La Míriam és estudiant de grau mig a l'Institut Pedraforca. Sí. Explica'ns, Míriam, què estàs estudiant? Jo estic fent farmàcia i parafarmàcia. I com és que vas arribar a fer FP i com és que vas apuntar al tema de l'FP dual? Bueno, jo vaig sortir de quart, ens van fer l'orientació una mica així per sobre i no sabia bé què fer i m'han orientat cap al batxillerat científic. Vaig provar, la setmana vaig dir que no, vaig anar-me al social, al mes vaig dir que no, i vaig començar a buscar alternatives i em van dir, bueno, doncs prova amb l'FP. Vale. Vaig estar mirant a la web del GenCat i vaig veure que hi havia més opcions del que semblava, perquè clar, sempre et diuen, pots ser electricista o perruquera. Era com funcionava a l'època amb uns pares, per exemple. I m'ho havien dit, de què t'has de treballar, de limpiar de piscines? I jo, a veure, sisplau. I vaig mirar, vaig enfocar-me cap a sanitat perquè és el que més em crida, i dintre de sanitat de graus mitjos hi ha tres opcions, que són infermeria, tècnic d'emergències i farmàcia, i vaig veure que farmàcia m'agradava molt més. I al Pedraforca vaig arribar perquè sortia a la web del GenCat. O sigui, pots seleccionar la comarca i tal, i vaig veure al Pedraforca, vaig dir, ai, què és això de la dual? I em va agradar el tema de la dual. I on estàs fent aquesta formació ara, la dual? En quina empresa estàs? A una farmàcia de Barcelona, davant de l'Hospital Clínic, la Maria Guerra. I com ha anat tot aquest procés? El primer curs era el que t'esperaves d'una FP de farmàcia? Bueno, jo vaig arribar i no sabia què esperar-me. Jo vaig dir, tu tens l'estómac fort per si de cas. I no, molt bé, molt bé. Clar, surts de batxillerat, surts de l'institut, has fet quart, has fet primer a dures penes perquè no el vaig ni acabar, i de sobte et trobes amb que si faltes el 20% de les hores, suspens, que estàs super lluny de casa perquè jo vic super lluny personalment, i no sé, canvia molt. Havies de fer un esforç important per seguir el curs, no? Clar, i són coneixements molt diferents perquè a tu t'ensenyen història, t'ensenyen geografia, t'ensenyen tal, però després arribes allà i anatomopatologia i anatomofisiologia i patologia bàsica, i dius, però què és esto? I sí, són coneixements molt específics i realment és quan veus si una cosa t'agrada o no, perquè si fas alguna molt específic d'una matèria i veus que no, ja veus que no és el teu. Però a tu t'agrada? Sí, m'encanta. Llavors comences el segon, comences a fer les pràctiques duals, quins beneficis li veus? Era el que t'esperaves també, això de treballar en una farmàcia? No era el que m'esperava, però perquè clar, jo cara al públic mai he treballat. Lo típic de fas de cangur de la filla de l'amiga de ta mare, ajudes a la festa del col·le i et donen 20 euros. I no sé, arribes allà de sobte i vinga, cara al públic i ara... Clar, perquè surts de primer amb uns coneixements bàsics, però no surts sabent què fa cada medicament, no surts amb una base com la que tindria un farmacèutic o una persona que porti molt de temps. I arribes allà i estàs una mica desubicat. Però tens el benefici també de que t'estan ensenyant a nivell pràctic, que això va molt bé, de sobte et trobes amb que estàs col·locant al calaix i dius, ai, per què saber això? I t'ho saben dir, vas aprenent coses, i té el benefici també de que, per exemple, ja m'han dit que el juny em volen agafar. Surs normalment de la dual amb un contracte sota el braç o amb que t'enviaran a una altra banda. La formació que reps en aquesta part pràctica, la veus positiva? És el que tu deies, de que bueno, arribes allà, no saps ben bé com va, cada dia veus que vas avançant els teus coneixements? Sí, per exemple, jo em comparo abans amb, per exemple, fa un mes, vaig començar a atendre fa poc perquè hi vaig començar al setembre. Llavors, clar, la primera vegada que estava davant d'algú, em van demanar ibuprofeno i vaig fer un partit a molt. I li vaig vendre i em va dir, t'he pedit ibuprofeno, perdona, perdona. I ara, doncs, més d'envoltura, ja saps més o menys què recomanar, com es pren cada cosa, perquè de sobte et diuen, i això perquè serveixi com es pren, i si no, tu saps que és així, fas. I saps dir-li, ah, doncs mira, això és pel dolor, te l'has de prendre un cada 8 hores, no pots combinar amb tal. I et veus molt bé que, com es diu, desenvolves. Sí, tens una soltura. Estàs molt més còmode. I el tema de cobrar, això és també important, el tema de tenir un contracte o de rebre uns diners, de ser unes pràctiques remunerades? Home, clar, sempre va bé perquè estàs fent pràctiques, estàs donant uns diners, doncs,
pel bono de transport, per ajuda a casa, pels teus capítols personals, i a mi em va bé, per exemple, pel tema transport. I a casa teva com ho veuen, això? Bé, molt bé. Sí? O sigui, al principi em va costar, eh? Clar, jo vaig dir a ma mare, no li vaig preguntar, li vaig dir que sàpigues que no acaba el batxillerat, perquè és que no m'he de la vida. I em va dir que bueno, que acaba i després fas un cicle, i vaig dir és que no, perquè primer no me'l trec aquest any i no estaré 3 anys fent alguna cosa al que puc accedir ja l'any que ve, el curs següent. Va costar una mica, vam fer una reunió amb una orientadora de l'institut i al final em va dir que vale, que podíem, que endavant. I ara bé, o sigui, estic per casa, però... Molt bé, molt bé. Doncs fa uns dies aquí a l'Hospitalet es va reunir la taula de l'FP doncs per pensar com potenciar l'FP a la ciutat, quines branques millorar, com informar millor, perquè no li passi com li ha passat a la Míriam, que hagi de passar primer pel batxillerat. I hem preparat una petita informació sobre aquesta taula i després continuem parlant. Anem a veure-ho. Millorar l'orientació i difusió de l'oferta de la formació professional i reforçar el seu vincle amb el món empresarial. Són els objectius que fixa el Pla Estratègic de l'FP, un full de ruta que s'ha presentat per guiar la tasca del Grup Permanent de la Formació Professional de l'Hospitalet. Es tracta d'un òrgan format per una 60ena de representants del món educatiu, entitats i agents socials, associacions empresarials i institucions. Dividits en comissions de treball, han pogut detectar necessitats i fer propostes des de diferents punts de vista. Tema orientació falta molt per fer perquè les famílies desconeixen molt el que és l'FP ara mateix, el grau mitjà, el grau superior. Sembla que només hi hagi una via d'ESO a batxillerat i de batxillerat a universitats, quan l'FP et dona moltes més altres possibilitats i arriben igualment a la universitat si volen. Hauria de ser una orientació que no només abarqués els alumnes de l'ESO, sinó a aquells treballadors que estan a empresa que volen continuar els seus estudis. Des de l'àmbit empresarial demanen col·laborar més estretament amb els centres per reforçar l'FP dual, és a dir, la formació en pràctiques externes. Des de la formació professional s'ha de donar resposta a les necessitats de les empreses, també de les persones, lògicament, però sense oblidar, diguem-ne, la prospecció que s'ha de fer i les necessitats que necessita el teixit productiu. Però hi ha diverses coses que aquí encara ens hi falta, i és aquesta complicitat, crear aquest marc de complicitat i de corresponsabilitat entre l'empresa i el centre. Per dinamitzar la tasca del grup permanent de l'FP de manera coordinada, l'Ajuntament ha creat un espai de treball comú que integra les àrees municipals d'educació, joventut i ocupació i empresa. Som pioners en fer aquesta tasca a tres eixos, no? A tres àrees. Consideràvem que el tema de l'orientació i de la formació professional era un repte a la ciutat. Hi ha moltes tant àrees com centres, com teixit associatiu que fa orientació i que deriva el jovent i no tan jovent cap a la formació professional. Llavors consideràvem que teníem una necessitat de coordinar-nos i de fer, bueno, de sumar entre àrees per poder fer una tasca més coordinada. A finals d'abril, l'Hospitalet acollirà una nova edició de la Setmana de la Formació Professional, una iniciativa per fomentar i fer visible l'oferta d'FP. Es parla molt de la necessitat d'una bona informació i d'assessorar bé els joves, com deia la Míriam. Per què és necessari reivindicar sempre l'FP? Les dades són bones, les dades d'inserció, les dades de sous dels joves que comencen a treballar en branques d'FP. Però l'FP continua tenint, arrossega una mala imatge? Sí, jo crec que estem arrossegant des de fa molt de temps el tema aquest de el que va al ball i el que no se'n va a FP. Bueno, en aquest cas són els cicles. I això no ens ho traurem si no des de les escoles es fa una orientació. Perquè sobretot és a nivell escolar, el que comentava Míriam fa un moment. Sempre és, si treus bones notes, vés a batxillerat. Bueno, potser no. Vull dir, una altra via és fer cicles, hi ha gent que fa cicles i després va a la universitat, que no hi ha cap problema. És més, jo he conegut a professors d'universitat que diuen que noten que venen d'un cicle de química amb la pràctica que tenen i els càlculs. Busquen la part pràctica, no? Diuen que saben de seguida si venen d'un batxillerat científic o venen d'un cicle formatiu. Bueno, els tècnics estan més formats a nivell pràctic. De fet, nosaltres ens trobem que moltes vegades en el mateix espai de la farmàcia estan els estudiants de la Universitat de Farmàcia fent pràctiques i els nostres. I és al·lucinant, perquè la diferència és... Ala, et comenten,
ara, profe, no saben fer el farmàtic. Vull dir, els sorprèn que un universitari no sàpiga fer i ells sí. Les famílies també tenen un paper aquí de treure's, sí, també aquest complex de que sembla que si el teu fill no fa batxillerat és com que no, com que l'altre és també pitjor. Les famílies també s'han de conscienciar d'això. Moltíssim. Nosaltres tenim ara un estudiant d'enginyeria que volia fer sempre el cicle formatiu de química i ara ha vingut quan ha acabat. Li ha dit als pares que ara ja havia estudiat, ja havia treballat, no li agradava i se n'anava a fer cicles formatius. Jo crec que tenim un problema de titulitis. Vull dir, si no tens un títol universitari no ets ningú. La valoració no. Encara a nivell aquesta per part dels pares. I a part d'això s'ha de treballar de forma coordinada també amb empreses, amb administracions, s'han d'oferir cicles que potser no s'ofereixen i que tenen molta sortida professional. Durant molt de temps jo crec que hi va haver un moment, hi va haver una separació, o sigui, nosaltres estem formant a gent que entrarà a l'entorn laboral, però els donàvem l'esquena a l'empresa i l'empresa també donava l'esquena a ensenyament. Llavors no es pot actualitzar coneixements, per exemple a nivell d'automoció. Ara estem tots amb el motor elèctric, el nostre currículum està... Llavors, el contacte que té amb les empreses, primer fa que t'estiguis actualitzant, veus les demandes i pots reordenar una miqueta el teu cicle amb les demandes que tens de les empreses. A part de que ens donen formació també al professorat. I ara, a més, també tenim cicles que ja tenen un perfil professional. Mm. Per exemple, nosaltres tenim bioinformàtica i de gestió administrativa tenim el perfil jurídic. O sigui que és concretar encara més, no? És concretar una necessitat d'un sector. La FP, a més, el que dona, bueno, a part de que és això, després d'un grau mig pots anar a un superior i després d'un superior, si vols, pots anar a la universitat. També és una forma d'aprendre al llarg de tota la vida? Jo, si tornés a estudiar, faria primer el cicle i després faria la universitat. Jo crec que hi ha molta gent que a l'ESO, per el sistema que tenim, es pensa que no val i després descobreix que va a cicles i no és que no val, és que no m'interessava el que m'estaven donant. Llavors va començant a estudiar i bueno, de fet nosaltres tenim gent que ha fet medicina després de fer farmàcia, sí, i li havien dit, havia suspès quart de l'ESO, vull dir... I gent que canvia, vol canviar igual la seva orientació laboral? Sí, també. També en teniu? Tenim gent que canvia la seva orientació laboral, sobretot en el període de crisi es va notar molt, ¿vale? es van posar molta gent les piles, i sobretot també tenim gent que encara no té el títol i el vol, vull dir, el necessita. Pensem que molts títols d'aquests de cicles, tècnics, el tècnic de farmàcia, per exemple, fa relativament poc que va existir el lloc aquest que és tècnic de farmàcia. Llavors hi ha gent que tenia experiència i per tant el que necessitava era el títol. Míriam, tu com ho veus? Ja t'han donat feina ja, al juny han dit que quedaràs treballant, sí, però quina perspectiva de futur tens? Vols seguir estudiant? Vols fer un altre cicle? Vols treballar? El meu pla és seguir estudiant. O sigui, jo ja tenia clar que farmàcia m'agrada, em sembla superinteressant i realment és una... Però és una cosa que estudia com per curiositat, per a veure què se cuece. I m'ha agradat molt i m'agrada treballar en farmàcia, però no em veig jubilant-me en una farmàcia. I no sé, i a mi m'agrada molt estudiar, o sigui, no estudiar com a tal, però m'agrada molt aprendre. I el tema de la sanitat i de la ciència m'encanta i el meu pla és seguir estudiant. A la uni no sé si arribaré, però un cicle superior sí. I ja li has fet, una ullada, quin títol, sí, quin grau em superior pots fer? Em conec l'agut de gent que et de memòria, quasi. Sí. El Pedraforca, continuaràs el Pedraforca? T'agradaria continuar? No, perquè no tenen el que jo vull. Oh. Què vols fer? M'agradaria fer anatomia patològica i citodiagnòstic, no? Sí. Sí. I a què es dirigeix aquest grau? De què pots treballar fent aquest grau? Bueno, es pot treballar, per exemple, pot ser l'especialista de citologies en l'Hospital General, en l'àrea ginecològica pot ser fins i tot ajudant de forense. O sigui, és que clar, hi ha molta varietat del que pots fer a futur i s'orienta sobretot a l'estudi de l'anatomia humana, de com pot empitjorar i deteriorar-se, que és la part de patologia, i el citodiagnòstic és com fer les proves per poder fer un diagnòstic de què passa. Potser no hi ha molta gent que sàpiga això, no? Yeah. I igual que ell ha explicat aquest cicle formatiu de grau superior, n'hi ha d'altres que segurament no se sap què es fa exactament. Sí, hi ha una desinformació, a part també el contingut a vegades és massa teòric quan n'expliques. Ella, per exemple, és capaç de dir-te allò de l'anatomia, com ha comentat abans, ella ha fet un mòdul que és anatomia, vull dir, ara ja sap el que és. Però sí, hi ha una desinformació brutal de la
oferta que n'hi ha de cicles, a més cicles superespecífics, que estan super, que són superinteressants i que a més cada cop es van creant cicles nous. A part de que nosaltres també fem una orientació. Moltes empreses els interessa que continuïn estudiant els alumnes. Sí. I ens faciliten, o sigui, la seva farmàcia ja sap que ja vol continuar estudiant i diu, ah, vale. I llavors ells mateixos ja en fan un horari perquè s'ho pugui combinar, perquè ens interessa gent molt ben formada. Doncs Susana, Imma i Míriam, moltes gràcies per acompanyar-nos. Esperem que pugi molt el nombre de matriculants a l'FP, que les empreses continuïn oferint molta FP dual i doncs això, que la gent s'apunti i que vegi que els beneficis de fer aquest tipus de formació. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Tots els grups polítics del ple municipal van aprovar fa uns dies una moció per exigir a la Generalitat que incrementi l'oferta i la qualitat de l'educació pública, a més de recursos i la planificació de nous centres. La moció partia d'una proposta de Comissions Obreres, de l'AFAPAC i del Casalet Moviment d'Ensenyants de l'Hospitalet. Reclamant més diners per a educació a l'Hospitalet. El ple ha aprovat una moció impulsada pel PSC i l'Hospitalet en Comú Podem, on demanen a la Generalitat que incrementi els recursos pels centres escolars i es planifiqui la construcció de més instituts i escoles. En base a les nostres previsions, cal una nova escola de primària, més enllà de la de l'Ernest Lluc, que ara comença la seva construcció, al barri de Collblanc, Torrassa, Florida. Per tant, cal una nova escola de manera immediata. Un altre punt a millorar són els recursos per fer front a la matrícula viva, els alumnes nous que arriben un cop ja començat el curs. A l'Hospitalet ascendeix a 2.000 alumnes i, segons la representant de Comissions Obreres, que va intervenir en l'apartat de participació ciutadana, això ha provocat l'augment de les ràtios, el nombre d'alumnes per classe. Per això exigim la creació de nous centres escolars, ràtios normalitzades a les aules, personal allà on hi ha una ràtio superior, aturar les sobreràtios de manera immediata. Entre altres demandes, el text es reclama una nova escola pública d'educació especial o també l'eliminació dels barracons que en els últims anys ha crescut. L'escola Ernest Lluc ha participat en un projecte de la Fundació Aquava per pensar accions que millorin el seu barri, Collblanc la Torrassa. Una de les accions que han desenvolupat és pintar un mural a la plaça Francesc Pedra i Lola Peña Albert. Amb l'objectiu de fomentar l'activisme en l'espai públic, alumnes de 6è de l'escola Ernest Lluc van realitzar ahir, en el marc de la celebració del Dia Escolar de la No Violència i la Pau, una jornada de sensibilització comunitària. Aquesta iniciativa va comptar amb la col·laboració de Contorno Urbano per dinamitzar les propostes d'activisme creades pels infants sobre l'economia social i com millorar l'espai públic de Collblanc a través d'un mural, cartells i senyalització. Hem estat fent diverses dinàmiques per decidir quins són els problemes que ells veien al barri i, per tant, què els agradaria canviar. Vale? I hem treballat amb les dues classes a través de decidir un mural conjunt, vale? Fer diferents dissenys per després pintar-lo aquí a la plaça avui. Els nens i nenes són els protagonistes d'aquestes dinàmiques i accions perquè són ells els que identifiquen i analitzen què cal canviar per millorar l'espai públic. A part que fem dinàmiques participatives, són ells i elles, no, que identifiquen propostes a millorar. Són ells i elles que es qüestionen, reflexionen críticament i proposen alternatives. I aquestes alternatives són escoltades. Hem estat treballant com intentar millorar la vida al barri i a la ciutat, com fer que al barri hi hagi una millor convivència, i ells han aportat moltes idees, com per exemple que hi hagi més espais per ells. A mi m'agradaria que hi haguessin més parcs i que hi hagués més fer, perquè és que si no ens morirem ofegats. Aquesta jornada forma part de la segona fase de la campanya Convivim, convivint per una escola i un món sostenible i de pau, una campanya d'educació per la justícia global impulsada per la Fundació Aquava amb el suport de l'Ajuntament.
I seguim parlant de murals urbans perquè la plaça dels Cirerers, al barri de Sant Feliu, acaba d'estrenar nova decoració, amb diferents murals als seus murs. Les flors dels cirerers o coloms que simbolitzen la pau són alguns dels motius que es poden veure als murals que han estat elaborats per Contorno Urbano amb la col·laboració dels alumnes de les escoles del barri. La plaça dels Cirerers, espai central del barri de Sant Feliu, presenta ara aquest aspecte, tan ple de colors i formes gràcies a la intervenció d'art urbà comunitari que entitats i centres educatius del barri han dut a terme en els últims mesos en col·laboració amb la Fundació Contorno Urbano. El mural que evoca els cirerers que donen nom a la plaça se li ha afegit fa poc aquest altre a favor de la pau i la no violència. Després de mesos d'interacció, debat i participació ciutadanes i pintada final, han quedat inaugurats amb la simbologia de l'himne de l'alegria i la plantada d'un arbre. M'ha agradat molt, perquè així ajuda la comunitat, perquè abans això no estava tan bonic ni tan ben fet. Ha estat tot molt ben pintat. Han estat les veïnes i veïns de Sant Feliu, la canalla de les escoles i de l'esplai, l'alumnat de l'escola d'adults i membres de diverses entitats socials els que han col·laborat amb diversos artistes per fer aquests murals, que ara no tan sols decoren, sinó que sobretot donen vida a la plaça dels Cirerers. Pues ahora me parece bastante, bueno, bastante limpia, aunque no mucho a veces, pero... Y yo he pintado todo eso azul y bueno, está bastante bien. ¿Y a ti? A mí me ha encantado porque antes estaba bastante todo gris y ahora que le dé color, pues es muy bonito. I sobretot la idea de que quan ara la gent, ara mateix passaven uns alumnes i unes alumnes que comentaven, mira, aquest l'hem fet nosaltres, hem participat, i això és una mica de boca a orella, el que fa és que la gent faci seu les coses que es fan. No és un mural més, no és un mural que no tingui cap missatge, sinó a part del missatge de la no violència i la pau, a més és aquest missatge de, és una cosa que es fa per la gent del barri, pels veïns i les veïnes, i el nostre alumnat són veïns i veïnes del barri. Sembla que ha quedat molt bonica. I què és el que més t'agrada? Els ocells que hi ha allà pintats. A mi el que hem pintat i també m'agrada molt això. A mi m'ha agradat molt participar i a mi també. Per quina raó? Per quin motiu? Perquè m'he passat molt bé i m'agrada fer això. A banda dels murals comunitaris, l'empremta de l'art urbà a la plaça dels Cirerers també queda palesa amb aquesta intervenció a càrrec d'estudiants de l'Escola Massana i amb aquest altre mural que recorda quan el veïnat de Sant Feliu seia aquí a tocar de la ronda per gaudir de la posta de sol. Fa uns mesos a Aula ELEAC us presentàvem els alumnes del Màster de Planificació Urbanística de la Universitat Autònoma de Barcelona. Des de llavors han treballat per conèixer la realitat del barri de la Florida. Ara acaben de presentar les propostes de millora per a aquest barri. Es tracta del punt i final d'aquest màster que l'any passat va estudiar al barri de Bellvitge i que el pròxim curs treballarà a Collblanc-la-Torrassa. Connectar el parc de Collserola i el parc agrari del Baix Llobregat a través d'avingudes verdes que recorrin l'Hospitalet o crear un parc de les olors són algunes de les propostes de l'Adrià i el seu grup, que també aposten per elaborar un passeig de les cultures. Que vagi per tota l'avinguda Catalunya, començant des de la Torrassa fins al parc de les Planes, on es puguin fer activitats culturals, d'educació, també es dinamitzi també el que és el comerç de la zona i així pues, que sigui aprofitar la multiculturalitat del nostre districte. La Florida, les Planes, ha estat enguany el districte que han treballat els alumnes del Màster en Estudis Territorials i de la Població de la Universitat Autònoma. Per preparar les propostes van realitzar un treball de camp acompanyats per tècnics, entitats i veïns que els van ajudar a entendre la realitat social d'aquests barris. Dintre del que és Hospitalet, doncs és una mica un dels barris en aquest sentit que presenta els índexos de major nivell d'atur, de menor nivell de formació, menor nivell de renda, o sigui que reuneix tota una sèrie de condicionants que els fan realment interessants també com a estudi. No? El diagnòstic dels alumnes recull l'alta densitat del barri i l'ús intensiu que s'hi fa de l'espai públic. I per donar resposta a això i també millorar-ne la mobilitat i el comerç, n'han sorgit propostes com aquestes. Venir a Catalunya
para, en el fondo, a partir de una rehabilitación urbana, eliminar la barrera que divide estos dos barrios. Y en dinámica comercial lo que queremos es impulsar el comercio migrante en los mercados municipales. Y lo que te comentaba también con el proyecto en Avenida Cataluña, que es en estos 10 locales que se encuentran vacíos y que es la fachada del barrio. L'any passat, els alumnes del màster van centrar els seus estudis en Bellvitge i en la pròxima edició serà el torn de Collblanc la Torrassa, que tancarà el cicle de l'Hospitalet. Alumnes de 6è de 7 escoles de la ciutat formen part de la prova pilot del programa Tomando Conciencia. Es tracta de 12 sessions formatives fins al mes d'abril, una per setmana en horari escolar, amb l'objectiu de formar i informar els infants de 11 i 12 anys de com tenir cura de la seva salut d'una forma integral. Més de 300 alumnes de 6è de 7 escoles de la ciutat participen en el nou programa de salut Tomando Conciencia. Aquest projecte es basa en 6 pilars: alimentació, activitat física, gestió de les emocions, coneixement del cos i del cor, prevenció del consum de les substàncies tòxiques i sostenibilitat. Per arribar als nens de manera efectiva, els continguts es fan a través d'un programa online amb un to proper perquè els més petits puguin entendre i aplicar-los en els seus hàbits de vida. Està tot vinculat a través de tablets, ordinadors, amb personatges famosos, participen jugadors del Barça, de l'Espanyol, jugadores de l'equip femení també del Barça, la presentadora de l'InfoK, gent que ha estat al Masterchef, Junior, etc. Són gent molt, molt coneguda per ells i tot això també fa que els motivi. I les noves tecnologies, jo crec que també la tecnologia que ells han nascut ja amb els ordinadors i les tablets també fa que l'activitat sigui més entretinguda. A través de diferents reptes, els alumnes aconsegueixen punts i es motiven per continuar treballant en equip i aprenent de com tenir cura de la seva salut d'una manera integral. Llavors anem fent cada setmana anem fent diferents activitats i una vegada aconseguim aquest repte, doncs guanyem una puntuació global, que això fa que els alumnes doncs no se sentin això els motiva molt en el tema de que, bueno, aconsegueixen punts gràcies a tots, no? Al treball en equip i també al treball individual de cada alumne. El descans, l'alimentació o la sostenibilitat són alguns dels continguts que treballen els nens a classe. El descanso és el entrenament invisible, perquè si mañana, ayer o lo que sea, donde sea, dormimos bien, pues estaremos cansados y al estar cansados no haremos bien las cosas. No olvidarnos de tancar la xeta, per exemple, quan estem rentant les mans, perquè es gasta molta aigua. També hem fet uns altres reptes que anaven sobre descansar més per tenir un dia millor i estar feliços. Fins al mes d'abril es faran 12 sessions formatives, una per setmana en horari escolar, amb l'objectiu de que els nens d'11 i 12 anys revisin els seus hàbits de vida i proposar-los reptes per millorar-los de forma individual o en família. L'editorial Santillana, amb el suport de l'Ajuntament de l'Hospitalet, ha convocat la segona edició dels Premis Aprenentatge i Serveis Ciutat de l'Hospitalet. Els centres poden presentar com a candidatura els projectes que s'hagin realitzat el curs 2018-2019 en format digital entre el 3 de febrer i el 3 d'abril a través de la pàgina web santillana.cat, en la qual també poden consultar les bases. L'Ajuntament i l'editorial Santillana han convocat la segona edició dels Premis Aprenentatge i Serveis Ciutat de l'Hospitalet, una iniciativa que té com a principal objectiu reconèixer la tasca dels centres d'educació infantil i primària, secundària i postobligatoris, així com de les entitats socials de la ciutat que fan accions solidàries destinades al barri per millorar la qualitat de vida de la comunitat. Que els alumnes utilitzin allò que aprenen a l'escola, els seus coneixements, per posar-lo en servei d'un programa, d'un projecte solidari. I aleshores hi ha moltes experiències, perquè clar, amb tantes iniciatives tenim de tot, experiències entre iguals, centres que van a altres centres a oferir un servei als nens, barrejar edats, imaginem-nos nens de secundària o de batxillerat artístic que van a una escola
a que aquesta escola doncs, treballi més tots els temes de sensibilització artística. L'Hospitalet és tot un referent en la implementació de la metodologia APS que des de fa 11 anys es du a terme als centres educatius de la ciutat. Segons Jaume Graells, aquests premis són un impuls més per potenciar encara més aquests projectes que permeten a nens i joves aprendre mentre realitzen un servei a la comunitat. És evident que som una ciutat referent en aquesta iniciativa, per això ens van donar el Premi Internacional en el seu moment, i aquest premi no deixa de ser una, diríem, una aportació més que fem com a consistori per impulsar encara més, per donar suport, per posar en valor aquests projectes d'aprenentatge servei, que cada any solen implicar més de 100 entitats, la major part de les escoles. Els centres i les entitats socials poden presentar com a candidatura els projectes que s'hagin realitzat al curs 2018-2019 en format digital fins al 3 d'abril a través de la pàgina web de l'editorial Santillana, en la qual també poden consultar les bases. Fa uns mesos que l'Institut Rubió i Ors va iniciar un programa per ajudar els pares i mares dels alumnes del centre a aprendre castellà i català. La particularitat del programa és que els professors són alumnes voluntaris del centre. Una exalumna del Rubió i Ors, la Jaula, coordina el programa, que està tutelat per la Casa Àsia. Hem parlat amb ella i amb algunes mares alumnes. L'AFEX és un projecte Aprenent Famílies en Xarxa que es fa conjuntament de Casa Àsia amb FAPAES i consisteix en que les mares que venen de fora, que els costa molt el castellà i que els seus alumnes estiguen a l'institut o a l'escola, doncs que també tinguin protagonisme i que puguin aprendre el castellà sense cap problema i que es puguin comunicar, perquè sempre trobem mancances a vegades que no saben com comunicar-se, com anar al metge i dir-li al doctor, és que em fa mal la panxa, i són coses com tan bàsiques per a nosaltres que per a ells s'hi costa molt. Aquest projecte és una mica diferent perquè consta que no sóc jo la professora, jo només sóc la que dona recurs i ajuda. En canvi, les mares tenen els seus profes, que són alumnes de l'institut. En alguns casos, bueno, que hauria de ser així, que és el seu fill o la seva filla que li ajuda a estudiar, a practicar, a fer els exercicis que anem fent. I per tant això és una atenció individualitzada i ajuda molt a que cada mare agafi el seu ritme i que vagi ella com es senti més a gust. Sobretot també, com he dit, per donar-los protagonisme, perquè hi ha algunes mares que mai han pogut anar a una escola, mai han pogut anar a seure en un lloc on poden anar a aprendre, i per tant venir a classe, seure's en els mateixos llocs on han estat els seus fills durant el matí, doncs els hi posa, estan molt contentes i es troben com realitzats a la societat. Doncs, bueno, a la classe hi tenim 10 mares que són de diferents orígens. Per exemple, tinc mares de la Índia, de Pakistan, tinc una mare de Geòrgia i algunes també mares del Marroc. I per tant, entre tots, o sigui, formem interculturalitat, som molt diferents i també ens donem compte de que hi ha molts punts de vista i aprenem entre nosaltres. També m'he sentit igual. Quan jo començava a fer primària, perquè jo no vaig néixer aquí, vaig fer primària, vaig venir als 5 anys i vaig començar a fer primer de primària. Per tant, jo em barallava amb l'idioma i tal, i quan vaig començar a agafar el fil, doncs ma mare sempre em deia, em pots acompanyar a tal lloc? Doncs es sentia ella com molt dependent de mi o del pare. I què passa? Que per donar-li aquesta autonomia a la mare o a les mares o als pares que venen de fora i no saben molt l'idioma, doncs aquí és un bon espai per a que es sentin molt còmodes i que trobin aquesta autonomia que tant necessiten. Jo aprendo aquí classes i castellano. Sí, me gusta. No, una hija, tienes 14 años. Yo soy Nepal. Me gusta España. Estoy trabajando aquí un poco, pero para escribir más,
para escribir mejor, porque hablar, yo hablo poco mejor. Me gusta enseñar a la gente, o sea, a las madres, que aprendan un poco, porque como que yo ya sé hablar, es necesario para otras personas que pueden, es una ayuda para ellos, aprender castellano o catalán. I estaria bé que vegin algú que ha passat també pel mateix i que ha pogut portar-ho sense cap problema i donar-los la confiança a ells o a elles que també elles poden, saps? O sigui, només fa falta aquesta empenta per a que segueixin endavant. I bueno, en aquest projecte m'ho va comentar una profe que es diu Sandra per contacte i després jo ho vaig agafar perquè jo m'encanta aquest àmbit social, ajudar i sobretot també m'agrada sentir-me realitzada, poder donar el meu gra de sorra i m'agrada molt i estic molt contenta amb la classe. Vaig acabar l'any passat, vaig fer batxillerat i he acabat l'any passat, aquest any estic fent cicle superior d'integració social. Jo els hi he dit a ma mare també que d'aquí no marxo, per tant estic molt, també molt a gust en aquest institut, he passat 6 anys que me'n recordaré tota la meva vida. Algunes espècies d'ocells no fan el niu a les branques dels arbres, sinó que utilitzen forats en el tronc. Algunes d'aquestes espècies són molt interessants per l'ecosistema, per acabar amb plagues com ara l'eruga de la processionària. Per facilitar que aquestes espècies d'ocells s'instal·lin a la ciutat, es col·loquen caixes niu. Avui a l'espai LH Biodiversitat, l'Artur Degollada, de Bioeduca, ens explica amb més detall per què serveixen les caixes niu, quins tipus n'hi ha i a quines espècies estan adreçades. És un reportatge de l'Eric Cayó. Els ocells són una de les espècies més habituals de veure en els parcs urbans, però no sempre és fàcil que aquestes espècies trobin llocs adients per criar. Per facilitar que puguin quedar-se a viure en els parcs tot l'any, s'instal·len caixes niu. Avui, a LH Biodiversitat, us podem explicar com són aquestes caixes niu i per què cal penjar-les i col·locar-les en els parcs. Què és una caixa niu? Una caixa niu no deixa de ser més que un niu o un forat artificial. Hi ha espècies que no necessitaran ni mai entraran a una caixa niu. Mai. Per exemple, una cadernera, una tórtora, un colom, una merla... Totes aquestes espècies fan el niu elles mateixes en branques d'arbres. Però hi ha altres espècies d'ocells que estan adaptades a fer el niu dintre d'un forat d'un arbre. Per exemple, el pit roig o la cureta blanca. Hi ha altres espècies, per exemple, serien les mallerengues. Aquesta seria una mallerenga, aquesta es diu mallerenga carbonera. També fan el niu exclusivament dintre de forats de pedra o d'arbres. Per aquest motiu, podem col·locar caixes niu per afavorir en els llocs que no hi hagin prou forats i puguin niar aquestes espècies. I per què s'interessa que hi hagi mallerengues en els parcs o en els boscos? Doncs si ens fixem, molts boscos, sobretot de pins, hi ha erugues processionàries. I molta gent diu, ah, hi ha una plaga de processionària. Per què hi ha aquesta plaga? Doncs perquè hi falta el seu predador, que és la mallerenga. Les mallerengues, sobretot la carbonera, mengen els cucs de la processionària. Per això, quan estem ajudant els ocells a que facin niu, també estem ajudant a nosaltres mateixos a contrarrestar aquesta plaga de l'eruga processionària, que bueno, és una mica perillosa i tòxica per a si la toquem. I com han de ser les caixes niu? Va bé que siguin de fusta, però de fusta massissa, d'un centímetre de gruix i tractada. També hi ha altres models fets de ciment, que bueno, també són molt resistents i duran molt. Doncs aquest és el model que tothom, quan pensa en una caixa niu, doncs o li diem a algú, dibuixa una caixa niu, doncs dibuixa aquesta. És una caixa niu feta exclusivament per afavorir les mallerengues. Els ocells fan el niu aquí dintre, cada any van afegint branques i fulles i al final, si arriba aquí, ja no l'utilitzaran. I convé, un cop l'any, obrir-lo i treure perquè puguin tornar a criar dintre. Important també les caixes niu és que el forat estigui a la part de dalt. Si aquest forat està a la part d'aquí baix, sortirien les fulles, les cries i els ous es podrien caure,
A més, també, si entra aquí un ratolí, com que els ous estaran a baix, doncs no arribarà. Si el forat està aquí, evidentment, qualsevol pot ficar el dit o la mà i agafar els pollets. Per això és important que el forat estigui a la part de dalt. Aquí tenim un altre model, però aquesta no té el forat, sinó que està totalment oberta. Cada espècie d'ocell té les seves preferències i aquest seria un niu per pit roig o per cobereta blanca o també per cotxa fumada. No els agrada entrar en l'altra caixa niu i els agrada aquesta. Aquesta és una altra caixa niu per ocell, però per a una espècie d'ocell que es diu raspinell. Com entra? Perquè aquí no té cap forat. Entra per aquest forat d'aquí. És un ocell petitó que va pujant pels troncs dels arbres i troba el forat i entrarà. Això seria una menjadora per picar soques, per exemple, o per atraure esquirols. Podem acostumar als ocells i podem acostumar els esquirols a que vinguin a un punt fixe i així sigui fàcil de fer fotos. Doncs bueno, l'obrim, omplim d'avellanes, sempre ha de ser fruita que no estigui torrada, ni amb sal, evidentment. D'aquesta forma també estem afavorint la presència regular d'aquestes espècies. Aquí tenim una altra caixa niu. Li diem caixa niu, però també, millor dit, seria dir-li refugi. És un refugi d'una espècie que no és cap ocell, encara que voli. És un ratpenat, i el ratpenat és un mamífer. Aquí dins, veiem, està ple de llocs perquè es puguin agafar. I ells van volant i entren per aquí baix. Els ratpenats viuen en colònies. Aquí dintre, per exemple, en aquesta capsa, hi podrien trobar una desena de ratpenats i passen l'hivern. Aquesta també de ratpenat, però bueno, per més petita. Doncs bé, fins ara hem vist que moltes classes d'ocells fan niu dintre de forats. També hem vist que hi ha un mamífer, el ratpenat, però hi ha altra espècie que no és un vertebrat. Els invertebrats també poden utilitzar nius. I aquest seria un exemple. Es diu hotel d'insectes. I es diu hotel perquè poden viure diverses espècies dintre, depèn del tipus d'habitació que col·loquem. Per exemple, unes tires de fusta, que això seria perquè passessin l'hivern, per exemple, les marietes. Aquí dalt, que hi ha unes pinyes, doncs aquí es podien refugiar escarabats o aranyes. I després, interessant, són els forats aquests de les canyes. Hi ha forats de diverses mides. Doncs cada forat el pot aprofitar una espècie diferent d'abella. Amb aquests hotels d'insectes estem afavorint la presència d'abelles polinitzadores. Moltes vegades, quan pensem en les abelles, pensem només en la típica de la mel, però hi ha unes 900 espècies més que hi viuen a la península Ibèrica. I aquestes 900 espècies són abelles solitàries. Quan col·loquem els hotels d'insectes, hi ha gent que pensa, ostres, però tindré moltes abelles i potser és perillós perquè em picaran. Les abelles de la mel, com que han de protegir la colònia i han de protegir la reina, aquestes sí que poden picar-nos perquè han de defensar-se. Però les abelles solitàries no ens piquen tan fàcilment. Llavors ens podem apropar i podem fer fotografies de les abelles sense por de que ens piquin. Veurem com entren i surten i és un recurs molt interessant per aprendre sobre el món dels insectes. Doncs aquestes abelles solitàries farien el niu aquí dintre. Entrarien a cada forat, col·locarien un ou i després el taparien amb cera i marxarien. D'aquesta manera, amb els hotels d'insectes, estem afavorint augmentar la polinització, a que hi hagi moltes abelles d'aquestes solitàries que puguin anar de flor en flor i produir la polinització. I això és molt interessant, per exemple, en horts que hi hagin fruiters. Així tindríem molta més collita. Si hi ha més abelles, tindríem més collita de cireres o de qualsevol altra fruita. Doncs vinga, anem a col·locar la caixa niu. M'acompanyeu? I quina és la millor època per col·locar les caixes niu? Bé, bueno, els ocells nidifiquen a la primavera. Ja comencen a fer niu fins i tot a finals de febrer. Doncs bé, el millor és que ja es trobin les caixes niu col·locades. Llavors, va bé que quan abans les puguem col·locar millor. Molt bé,
com col·loquem la Caixa Niu? Si la clavem en el tronc, pot pujar també un esquirol, un gat, una fascina. Llavors jo recomano penjar-les. I és el que farem aquí, en aquest parc. La penjarem d'una branca. Convé que no tingui massa branques al voltant per facilitar l'entrada i la sortida. És important no molestar el niu. És millor després no tocar-la fins que hagi passat l'època de cria i cap al novembre obrir-la i netejar-la. Un cop la tenim col·locada, doncs bueno, deixem i esperem que tinguem sort. I així estarem ajudant a que els ocells puguin trobar nius en els parcs i sobretot en reforestacions forestals que hi ha pocs forats. Hola, mi nombre es Manuel Antonio González Márquez y soy conocido por Manu González por escribir obras como Villanos Fantásticos, Criaturas Fantásticas, Cómics 280 y además por escribir. Soy periodista y escribo en medios como Mundo Sonoro y Bristopit y varios más. Aquí en Hospitalet comencé a estudiar en la Escuela Balaguer, en la Florida, justamente, y estuve ahí hasta que me saqué el EGB. De hecho, yo soy del EGB, no sé ni cómo funciona eso, como tengo hijos no sé ni cómo funciona. Pero soy generación de EGB exactamente y la verdad es que estuve desde pabulitos hasta octavo y el viaje de fin de curso a Mallorca, exactamente. Luego me fui al Can Vilomara en Sant Josep y la verdad es que en Can Vilomara fue cuando empecé a darme cuenta de que no era muy buen estudiante, más que nada porque me hacían hacer matemáticas a las 8 de la mañana, 8 y media de la mañana. Y yo era estudiante nocturno, yo soy una persona más de hábitos nocturnos, por así decirlo. Con lo cual estuve repitiendo primero y segundo hasta que me di cuenta que por la mañana no rendía. Y ya entonces comencé en el Emperador Caldas en Sants, haciendo horario nocturno, ya que yo ya fue un curso detrás de otro. Los mejores recuerdos creo que los tengo de la etapa que estudié, creo que los tengo de EGB, sobre todo el Colegio Balaguer era un colegio que no tenía un patio al uso, por así decirlo, donde para alojar, con lo cual íbamos al campo del SEPU, que era un campo que estaba en el antiguo SEPU de la Florida, de Hospitalet de Llobregat, y allí hubo una época en la cual había una época fantástica, en la cual había un antiguo, la mitad del campo del SEPU era un antiguo aparcamiento de coches. Aquello lo dejaron allí unos cuantos coches tirados, entonces nosotros íbamos dentro del aparcamiento y jugábamos dentro de los coches a principios de los años 80. Aquello debe ser muy peligroso, a lo mejor habían pillado un tétanos bastante grande, pero bueno, la verdad es que nos pasábamos muy bien haciendo aquellas cosas. Y aquellos son los momentos para mí más divertidos de todos. Después ya cuando pasas y cambias a BUP o ya vas a la secundaria, por así decirlo, ya empieza a ser todo un poco más exigente y ya no tengo tantos recuerdos chulos. Solo cuando empecé a estudiar de noche y cuando ya tenía 17 años, que evidentemente acabábamos el viernes de estudiar a las 10 de la noche y ya nos íbamos directamente de marcha. Estaba bien eso. Uf, las peores experiencias que he tenido en los colegios, estudiando, ha sido más que nada clases muy pesadas a primera hora de la mañana. Yo no, ese concepto de no que entrase nada. Y recuerdo mucho lo que era el segundo curso de matemáticas de segundo debut, con el número E y estas cosas que nunca me llegaron a entrar realmente porque me las daban unas horas que yo no podía, no podía con mi alma en aquel momento. Y luego empecé a estudiarlas de noche y ya me enteré de todas. O sea, a mí me gusta mucho aprender, pero estudiar no me gusta tanto. A mí el concepto este de marcarme las horas y decirme de tal hora tienes que hacer tal cosa no me acaba de convencer. Mi asignatura favorita siempre ha sido historia. Historia, lengua catalana, lengua inglesa, lengua española. De hecho, es lo que luego me he dedicado, más o menos, al periodismo. Y luego, cuando fui en tercero de debut, descubrí filosofía. Bueno, estoy en segundo de estado, pero descubrí filosofía, historia del arte, latín, griego. Me encantaban esas asignaturas. Yo siempre he sido ciencias puras. Las que menos me gustaban, evidentemente, son matemáticas. Matemáticas nunca me ha gustado, aunque luego
me he dedicado a hacer a estudiar empresariales, con lo cual fue un poco raro y extraño a pasarme al lado. Pero sin embargo, la parte física de las fórmulas y estos, a mí me gustaba la parte esa física, pero las matemáticas nunca me encantaron en aquella época, sobre todo cuando tenía 15 años, 14, 15, 16 años. Luego ya empezaron a gustarme más y ahora mismo soy una persona bastante meticulosa con los números, por así decirlo. Evidentemente, como todo el mundo, todos hemos copiado esos exámenes. Quien diga que no, es un mentiroso redomado. De hecho, yo me acuerdo cuando, sobre todo más que en la época estudiantil, en la época de los exámenes de empresariales, de contabilidad, llevábamos todas las fórmulas apuntadas en la calculadora, porque ahí en la calculadora tú podías poner fórmulas y cosas y las llevábamos ahí apuntadas. No nos aprendíamos ninguna de memoria, te lo digo. 0, 0, no. Nunca he sacado un 0. Un 0,5 seguro. Y un 1 también. Y sobre todo lo que da mucha más rabia es sacar un 4,9. Eso es lo que da más rabia del mundo, un 4,5 y está tan cerca ahí de... Pero la verdad es que nunca he sido un estudiante de sobresalientes, todos sobresalientes. De hecho, como mucho sacaba notables y poco más. O sea, sobresalientes a lo mejor empecé a sacar cuando empecé a hacer historia del arte. Pero pero 0,0 nunca he sacado. Aquesta setmana a la secció A mi m'agrada visitem el centre educatiu Sant Jaume de la FEB. Els protagonistes són el Marcos i la Susana, que ens recomanen un joc de taula i un llibre. Hola, em dic Marcos Rubio González, tinc 11 anys, vaig a l'escola Sant Jaume de la FEB i faig 6è curs. Jo he vingut a recomanar aquest joc, el Haligali. Aquest joc consisteix en agilitat mental i visual. Tracta de que un de la taula reparteix les cartes. Hi ha un timbre al mig de la taula. I, per exemple, les cartes són de diferents fruites. I si un treu una de 3 plàtans i altra de 2, suma 5 i el primer que li doni el timbre s'emporta les dues cartes. El que tingui menys o ninguna carta perd. I el que tingui més o totes, guanya. Jo aquest joc ho vaig conèixer perquè els nens de l'aula d'acollida de la nostra escola van posar a la carta dels Reis jocs per tota l'escola i en la nostra classe ens va tocar el Haligali. A mi m'agrada perquè és molt ràpid i molt entretingut i divertit. Poden jugar de 2 a 6 jugadors i és molt entretingut i divertit. Jo li recomanaria a les persones que tenen problemes amb les mates perquè això, a part de ser entretingut i divertit, també t'ajuda amb les mates a sumar. Hola, em dic Susana, tinc 10 anys i vaig a l'escola Sant Jaume de la FEB i faig 5è de primària. Avui he vingut a recomanar Intriga en Londres, que és un llibre que és de misteri i també d'intriga. Els protagonistes d'aquest llibre són dos nois de la nostra edat i van de vacances a Londres a passar unes setmanes. Doncs li passen aventures i en un museu els rapten i els fiquen en una cambra secreta. D'aquest llibre hi ha uns altres 5, aquest és l'últim, el 6è, i els personatges són els mateixos. Jo aquest llibre el vaig conèixer perquè una amiga meva el va llegir i em va dir que és entretingut i jo em vaig animar a llegir-lo. A mi m'agrada perquè és d'intriga i de misteri i a mi m'agrada llegir contes de misteri i intriga. Jo el llibre el recomano a les persones que els agrada llegir intriga i misteri. I fins aquí Aula LH. Recordeu que podeu recuperar a la carta el programa al nostre web lhdigital.cat. També podeu consultar els nostres perfils a les xarxes socials Facebook, Twitter i Instagram. El pròxim dimecres parlarem del programa Cicerone. Coneixerem alumnes que es formen per ajudar a companys nouvinguts i donar-los a conèixer l'institut i la ciutat.
I també us oferirem un nou capítol de la secció LH Escoles Sostenibles amb un programa de residu zero de l'Institut Jaume Botey. I a més, acompanyarem els alumnes de l'Institut Bellvitge que fan un programa d'aprenentatge i servei en què donen suport d'anglès a escoles de primària del barri. Us hi esperem. Fins aviat.